Quatre homes, enrotllant, a una passa de distància, sols, sense instruments, només les seves veus que en cantar teixeixen una polifonia única, amb l'origen als vestigis més profuns i antics de la història musical de Sardenya. En unir-se, les seves veus amb timbres profuns i guturals creen una harmonia perfecta. Això és el canto a tenore, un cant pastoral típic de l'illa italiana. El 12 de maig, el Festival Espurnes Barroques transportarà els cants sards a Salelles i de la mà del Nacho Ramal i el Juan de la Rubia s'uniran d'una manera única amb el seu antítesi, la música del nord, culta i pulcra de les sonates del Rosari. Benvinguts als Rosers de Sardenya. Una de les propostes més singulars, crec, d'aquest any és fer un recorregut per les sonates del Rosari, però barrejant-les amb músiques del sud d'Europa. Si Viver és instrumental, és altament contrapuntístic, pertany a Centre-Europa, és la cultura de la cervesa i de la mantega, doncs vam decidir això, el que Viver fa amb els misteris de goig, amb els misteris de dolor i amb els misteris de glòria, passar-ho cap al sud i que tingués el seu contrapunt. Per tant, anant al sud vam optar per música que en comptes de ser instrumental fos vocal, que en comptes de ser culta, si és que ho podem dir així, fos popular i que en comptes de tenir un aire, diguem-ne, doncs, més contrapuntístic, tingués un aire més homofònic. Aleshores tindrem aquest contrast de nord i sud, de cervesa i vi. Aleshores, cada concert d'aquests, quan s'entri, hi haurà mantega, hi haurà pa a la manera alemanya, hi haurà cervesa, i a la sortida sortirem tastant vins, tastant oli, tastant pa fet al sud. No pas un pa dens, sinó un pa a la manera com es fa més al sud. Un pa, el primer serà un pa sard, el segon serà un pa andalús, unes tortes de aceite, i el tercer, en el cas de la Glòria, serà un pa de pagès de la zona, a Catalunya. Aleshores, el que ens unirà, a banda d'aquestes sonates del Rosari, les tres propostes, són els vins de Fargues que fa el Quim, i per això hem vingut aquí avui a la vinya a parlar amb ell, just que l'enganxem podant. Podant, sí. De fet, estem fent els últims retocs d'aquest any a la vinya. De fet, el fet de podar ja és el fet de decidir quin vi volem fer. Per tant, nosaltres decidirem una mica com formar aquesta planta, com guiar-la, com pot ser també una mica artística, barroca musical, perquè si us hi fixeu a tot arreu hi ha els talls dels anys anteriors, per tant ens hem de guiar per un respecte a la planta i ens hem de guiar ja per quin vi volem fer, no? Per tant, la nostra feina és també una mica artística, no deixa de ser una cosa on sempre hem de pensar què fem sobre aquesta planta i donar-li aquesta forma i donar-li sobretot aquesta vida perquè pugui anar desenrotllant i ens pugui anar donant vi. Per què podar condiciona el vi que es fa? Podar condiciona el vi, la primera cosa, depenent de moltes coses, però d'on està plantada, de com tenim aquesta planta, de la fertilitat, i si us hi fixeu, aquí us hi deixarem dos borronets, nosaltres en diem borrons, són les dues yemes típiques. Per tant, això el proper any en formarà dos sarments. De cada sarment en sortiran dos raïms. Dos raïms, per tant, són els fèrtils, per tant, dependrem d'aquesta fruita. Aquí decidirem una mica el vi que volem fer, depenent de quina estructura volem donar amb aquest vi. Per tant, poda d'hivern, poda d'estisora, és una feina on ens fa pensar una mica i sobretot amb això, pensar quin vi farem i què li volem donar en aquest vi. I aquesta és la vinya d'on surt l'un quart de 15. Aquesta és la vinya d'on surt un quart de 15. Un quart de 15 nosaltres anomenem els vins per temps, o la vinya és temps, o el vi és temps. Per tant, un quart de 15 vol dir que és ràpid, per tant el destinarem al vi jove, per tant li donarem aquesta frescor, li donarem aquesta fruita i li donarem aquest cos i aquesta estructura com perquè sigui un vi jove però amb caràcter. Aquest és el vi que tindrem aquí a Salelles, amb molt pocs metres, de fet, en línia recta. Quan és, Quim, de la vinya, l'església de Salelles? La tindríem a uns 400 metres, 500 metres màxim. Doncs aquí mateix hi ha un retaule meravellós, el retaule del Roser de Salelles, i aquí hi haurà el Juan de la Rubia, el Nacho Ramal fent la part de Viver, i hi haurà músics sards, músics de Sardenya amb una formació típica de la zona, que és el Concordo, que són 4 homes cantant en cercle melodies
relacionades amb el primer temps d'aquests misteris de goig, que són doncs, l'anunciació de l'àngel Elisabet a Maria, la visitació a Elisabet, el naixement, l'epifania. Per tant, tot aquest cicle juvenil vam creure que quadrava molt amb el vi, amb aquest 1:15. De fet, el tenim allà, el vi, que sí, Quim? Sí, sí. A més, hi ha la particularitat que Viver són 15 sonates. Aleshores vam dir, home, 1:15 ens va com anell al dit. Sí, de fet, 1:15 refereix al nom a mesura de temps, tot i que és un temps abstracte. 1:15 no és que ens vulgui dir gran cosa, però sí que el denominem com que un quart passa de pressa. Per tant, estem fent un vi jove, estem fent un vi, com he dit, amb caràcter, i això defineix una mica el seu nom, que es defineix, de fet, a la vinya. Els vins, sabeu, que parteixen de la vinya. La vinya és la mare de tot això. Nosaltres hi farem moltes coses, però sí que és veritat que depenem de la planta, depenem de la nostra feina i dependrem, evidentment, de l'anyada climatològica que ens acompanyi. Per tant, és un vi jove de cara a una proposta que parla dels misteris de joventut, d'infància de Jesucrist. Quines varietats són? Aquí tenim merlot i tenim ull de llebre. Quasi bé a parts iguals, per tant és un vi fet a partir d'aquestes dues varietats. Perfecte. El segon vi, amb el segon concert, que són els Misteris de Dolor, que són a Correà, amb la Marta Ramírez García Mina, la Marina Cabello, a la viola de gamba, i llavors hi haurà el Chicuelo, el Joaquín el Duende i el Jacobo Sánchez a la percussió amb un trio flamenc. Ens ha semblat que els misteris de dolor, doncs, que són evidentment la crucifixió, la flagel·lació, la corona d'espines, etc., tot això casava molt amb el flamenc. I aquí, també a Correà, davant d'un retaule roser, vam optar pel 2:15. I el 2:15 explicaves que és un vi que porta la rapa, que sí? Sí, el 2:15, diríem que així hem sentit gran, és un vi més aspre, tot ell, com tu has explicat tot això, representa que li diem 2 quarts ja és mitja hora i tenim una mica més de feina. Per tant, aquí partim d'un raïm, partim d'un vi que l'elaborem a partir del raïm sencer i on hi fiquem també la rapa i tot. La rapa, aquest esquelet on s'aguanten els grans de raïm, una part verdosa, que evidentment ens hi dona aquest toc de verd, aquest toc d'aspre, aquest toc de diferent, és elaborat així, amb gra sencer. Per tant, la fermentació espontània, més la fermentació d'integrar, ens donarà aquest vi amb aquestes tipologies. I les varietats? Les varietats són, en aquest cas, merlot 100%. I no és tant la varietat, sinó el tipus d'elaboració el que ens dona aquesta aspror en boca. Una mica ens recorda els vins que antigament es feien aquí. Aquí hem de partir de la base de que els avis, besavis, i si anéssim enrere, doncs ells elaboraven d'aquesta manera, o sigui, collien al setembre el raïm, el portaven cap a les masies o cap allà on tenien les tines per vinificar, on tiraven aquest raïm, on xafaven amb els peus, per tant, molts grans de raïm no esclataven, sinó que la fermentació començava a dintre, i on hi afegien la rapa. Ells no tenien manera de treure la rapa, per tant anava a dintre. És un vi una mica, així parlant, esquerp, però a la vegada molt amable en boca. Per tant, és una mica l'estil d'aquest vi que feien els nostres avis. És una manera de fer potser una mica diferent. Que bé. I el tercer vi serà el 3:15. Això que diu de les 15 sonates, doncs les últimes sonates del Rosari seran les que ens faran el Joel Bartolet i el Jeremy Nastasi a Matamargó, Sant Pere de Matamargó, també evidentment davant d'un retaule del Roser. En aquest cas són els misteris de Glòria, i aquí la mà del Jaume Iats és on ha posat les polifonies de tradició oral, vindria a semblar la polifonia sarda de la primera proposta, però amb dimensió catalana. Aleshores, aquí aquest és el vi gloriós, diguem. Aquest és el vi gloriós. És el vi marià, el vi que... De fet, estem a 3 quarts ja, vull dir que ja anem més endavant. Aquí partim d'un vi on hi figuren les 3 varietats negres que tenim aquí, ull de llebre, cabernet sauvignon i merlot. Aquest és un collit 2019 i per tant és un vi que el passem per bota de fusta. Per tant, si parléssim de vinya, estrenyem molt més tot, anem a buscar aquestes vinyes una mica més velles, una mica més secaneres, de fet aquest temps tenim secada a tot arreu, però sí que és veritat que busquem aquest raïm una mica més concentrat amb elaboració. També és més pell, és tot més gros i finalment passarà 1 any i 2 mesos a les barriques de roure. Per tant, és un vi
que segurament tindrà més matisos, hi haurà més coses, per tant també en boca hi podem trobar més definició i més coses a la vegada. Seria anar massa lluny dir que, perquè ara això no hi havia caigut, que un vi que ha estat com més constret o que ha passat per una experiència de dolor, de més constricció, de més sequera, del que sigui, ens dona en canvi amb la vinificació, amb bota, una glorificació que al final és el que els misteris diuen amb la resurrecció. Sí, de fet és això, diríem que és un vi que tot ell ha nascut més estrebat, ha patit més, i que amb el pas del temps al celler, doncs aquest vi l'hem, diríem, domat una mica. Vol dir que aquest patiment de principi ha anat cap a una amabilitat i cap a una serenor perfecta. Sempre i quan un prengui la decisió que vol anar cap aquí. No? Exacte. Que la decisió humana, les experiències de dolor, és el que diem, el que hem intentat treballar amb la narrativa pedagògica també aquest any al festival, és que després d'una experiència de dolor, probablement, si un s'hi esmera o si un hi posa l'atenció, pot derivar alguna cosa més gloriosa que no pas un vi jove com el que hem vist, no? Més complex, més esverat, més gran. Per aprofundir en el cant sard parlem amb el Jordi Alomà, que és el director del Museu de la Música de Barcelona. A Sardenya existeix un univers de tradicions musicals molt diverses. Una d'elles, i molt característica de Sardenya, i que trobem també a Còrsega, és el fet de cantar a bous, el cant tradicional polifònic. I ho trobem a diferents àmbits. Ho trobem tant en l'àmbit de la música profana com també de la religiosa. Pot ser molt conegut per aquí el canto a tenore. El canto a tenore és un cant polifònic, normalment amb 4 homes que canten en forma de cercle, un confrontant a l'altre. I el canto a tenore, sobretot, és un terme que s'utilitza per les músiques de tipus popular, de tipus festiu, de tipus celebratiu, podríem dir, no?, en certa manera, de ball. Existeix un altre univers musical que comparteix moltes característiques amb el canto a tenore, però que s'aproxima molt a l'esfera religiosa, tant a l'esfera litúrgica com a la paralitúrgica. I això és el que es coneix amb el nom de concordo, cantar a concordo o cant a concordo, que és el que podrem veure aquí a Espurnes. El canto a concordo, a diferència del canto a tenore, es caracteritza per una rítmica aparentment lliure, tot i que ben bé no és així, sinó que segueix uns patrons de temps molt dilatats dins cada síl·laba, i una conducció de bous sempre en paral·lel. És a dir, és una polifonia on cada una de les persones que conformen aquest petit cor canta una nota distinta, però el moviment entre veus sempre és paral·lel i sempre es busca una harmonicitat plana, una sensació acòrdica plana, amb la tercera major situada a la veu més aguda. Tot i que això sembli aproximar-se, en certa manera, a la música del Renaixement, en aquesta sonoritat coral renaixentista, la principal característica o diferència que té aquesta música és el caràcter, d'una banda, de la qüestió tímbrica, no? Cada una de les veus està molt contrastada tímbricament en relació a les altres, buscant, sobretot, una sonoritat on totes aquestes tímbriques diverses concordin, i d'aquí ve el terme, diguem, que dona nom a aquesta manera de cantar. I a més, l'afinació entre veus s'aproxima molt a l'afinació natural. No estem parlant d'una afinació temperada, ni una qualitat sonora com la que podem trobar en un ideal de bellesa sonora de la música de tradició acadèmica o clàssica, com la que podem conèixer del gran repertori, fins i tot també coral, sinó que és un altre concepte de bellesa, de sonoritat, de plenitud. I això fa que sigui sorprenentment estranya i sorprenentment propera en el mateix temps. I aquesta sensació de radical alteritat, però al mateix temps de familiaritat, és el que commou d'aquesta música. Concorda amb el fet que té una dimensió religiosa innegable. Aquestes músiques estan pensades per a ser cantades en uns moments molt significatius de la tradició religiosa de cada lloc. I el fet de dir de cada lloc és important, perquè a cada poble on es practica aquest tipus de cant ens trobem amb unes característiques singulars i diferenciadores. Això, d'una banda, té a veure amb una qüestió de reificació o confirmació d'una identitat, però al mateix temps de
respondre a una necessitat litúrgica o prelitúrgica particular de cada lloc, en funció de les processons. És un cant que trobam sobretot en els ritus processionals de Setmana Santa, particularment, vinculats a la Passió de Crist, i es canta en moments molt particulars, on es vol transcendir el fet quotidià a través d'una pràctica musical molt singular també dins el propi context social i cultural de la localitat. El que té de transcendència aquesta música ve, en certa manera, més enllà per la qüestió social i d'interacció, que significa que, evidentment, altera l'ordre social habitual i n'és part substancial al mateix temps, és el fet que aquesta afinació tan especial que es busca entre les veus genera de tant en tant unes aparicions harmòniques, no? Apareixen uns parcials d'harmònic que potser no estan sent emesos directament per cada una de les veus, però que per la juxtaposició de freqüències se genera doncs, com una aparició sonora. I això doncs, per ells és molt significatiu de que s'està assolint allò que es busca. I això jo crec que ho entrellaça perfectament amb aquesta voluntat de transcendència que Viver planteja amb aquesta aproximació paralitúrgica, també perquè les sonates del Rosari en definitiva no són sonates litúrgiques, però sí que estan impregnades d'una retòrica religiosa que dona forma a cada una de les disposicions estructurals d'aquesta música. El que té de particular aquesta manera de cantar, en definitiva, és que articula una estructura temporal. És a dir, destaca uns moments del calendari a través d'un canvi, d'una alteració del paisatge sonor. És un paisatge sonor que de cop i volta s'altera. El dia que les campanes no sonen, el divendres sant, el dissabte sant, són dies en què les campanes no sonen, però les processons canten pels carrers, pels carrerons d'aquests pobles, alterant un ordre quotidià. I aquesta música extraordinària forma part d'aquesta alteració de l'ordre. Això ho trobam a altres moments del calendari litúrgic. Evidentment, Nadal, el cicle de Nadal també és un cicle on tot això també es tradueix en una música extraordinària. I això no només passa a Sardenya, passa a tota la tradició mediterrània occidental amb diferents graus de particularitat local i d'influència, evidentment, d'altres tipus de música. El que té de particular el fet de ser una illa com Sardenya és que les influències d'altres maneres de fer música han arribat en diferent mesura i això, unit amb un sentit identitari molt fort, ha fet que fos amb la forma, tal com ho coneixem avui dia. Em sembla que mesclar Viver amb la tradició del concordo mostra la diversitat i la riquesa d'aproximar-se al fet religiós des del fet sonor i des del fet musical. Una perspectiva des de la tradició clàssica, acadèmica, de compondre per una expertesa musical, perquè en definitiva les sonates de Viver no deixen de ser una obra mestra del repertori a l'abast només de qui s'ha professionalitzat musicalment i com a intèrpret amb un nivell d'excel·lència que fa també alterar en certa manera un ordre social, no? En definitiva, crec que la figura del virtuós, que neix en la mateixa època en què es configuren aquests repertoris, és quelcom natural i molt, com ho diria, molt característic de la tradició musical occidental acadèmica. Això coincideix perfectament amb altres aproximacions i altres consideracions del fet musical, altres maneres de fer música, i Concordo és aquesta. Concordo no està fet per músics professionals, cap d'ells ho és, però canten d'una manera extraordinària, perquè és extraordinari el fet de cantar i el fet de commoure a través del cant, a través d'un cant que no busca una veu pura, neta, diàfana, intensa, projectada, com podem entendre que és així des del món clàssic, sinó una veu genuïna, una veu natural, una veu moltes vegades adolorida pel fet d'haver estat cantant i participant de tots els rites de les fraternitats, això forma part, i és aquesta singularitat el que esdevé característic i significatiu, sobretot significatiu d'aquesta música. Crec que la coincidència de les dues músiques ens parla de la riquesa de la cultura que compartim. Amen.
cas del Concordo que participarà a Espurnes Barroques i que participa també a la programació del Museu de la Música, es tracta d'un concordo de Condrogianos. Condrogianos és un poble petit al sud de Sassari i és un conjunt que s'ha creat fa relativament poc, és a dir, no ve d'una confraria que s'hagi format i que s'hagin anat passant oralment aquestes maneres de cantar, sinó que han volgut recuperar una tradició que a la seva localitat s'havia perdut. I fent una feina de recerca, fent una feina d'arqueologia, en certa manera, d'entrevistar i de conèixer persones que sí que havien format part d'aquesta manera de cantar i recuperant, en certa manera, aquest esperit de confraria, doncs les persones que ens conviden a escoltar aquesta música fa una sèrie d'anys que estan treballant per mostrar i donar a conèixer la riquesa de la seva tradició.